Som joves. Som joves badalonins que, com molts d'altres, volem la llibertat d'uns països catalans ocupats des de fa 300 anys per l'imperialisme espanyol i francès. Som joves que lluitem contra tota violència de gènere. Som joves que volem fugir d'un sistema capitalista que se'ns menja cada dia més i més. Som joves d'un poble unit, alegre i combatiu. Som joves que volem decidir per nosaltres mateixes què fem al nostre propi cos. Som joves badalonins que lluitem per la independència. Som joves que no permetrem cap mena de feixisme. Cap? Cap. Ni als carrers, ni als ajuntaments. Som joves que ens organitzem per combatre tota mena d'opressió. Som joves que no acceptem cap mena de repressió policial. Som joves que no permetrem una educació mercantilitzada, privatitzada, que segregui per sexes i margini la nostra llengua. Som joves que no volem que regni la xenofòbia ni a Badalona ni enlloc. Som tot allò per al que els nostres avantpassats van combatre. Som part del combat contra l'homofòbia. Som part de la revolució. Som part de la unitat popular. Som la llengua i la cultura. Som joves que, com tu, seguim i seguirem dia a dia treballant conjuntament per construir un futur. Som joves. Som arran.